25 anys, 25 curts. Cortos desde 1989 hasta el 2014. Hi haurà curts, una taula rodona, un concert... 1989, 90, 91, 92... Dilluns i dimecres a partir de la... A partir de les 6:30. de les 6:30. 25 anys, 25 curts. Dimarts a partir de les 6. A la seu de la APB. Gràcies. Vale. Podeu arribar a la seu de l'APB. 93, 94, 95, 96, 97... Podeu arribar fent servir el metro, plaça d'Espanya o... no me'n recordo. 98, 99... El dilluns, a banda dels curts habituals, podrem assistir a la primícia d'un capítol pilot. Podeu arribar fent servir el metro, parada Xàtiva o plaça d'Espanya. El dimarts, taula redona, participaran els professionals, grans professionals. O el ball en bici a plaça d'Espanya a Sant Agustí. I el dimecres veurem l'actuació de les carraixetes. Jo de vosaltres no m'ho perdria. 2000, 2001, 2002, 2003, 2004... I després tindrem cerveseta. Cervesetes artesanals. El hashtag. El Twitter. Ah. Sobretot, molt important, l'entrada és gratuïta. Coixinet, 25 anys, 2014. 25 curts.